El fum del tabac encara és, malgrat la legislació vigent, una realitat molt present a les terrasses d'hostaleria de la nostra ciutat. Així ho reflecteixen les dades extretes de l'estudi sobre l'exposició al fum del tabac a les terrasses de Barcelona. En total, s'han mesurat 180 terrasses i s'han entrevistat 451 persones, un 53% de dones, un 45% d'homes i un 2% de persones no binàries. Soc el Miguel. Trinitat. Aina. Mi nombre es Héctor. Aitor Campillo. Jessica Olaya. Luis. Sheila. Manel Candelario. Núria Yagüe. No, no soy fumadora. Fa 25 anys que no fumo. Sí. No soc fumador. Era fumador. No. No. Ahora ya no. Exfumadora. S'ha detectat fum del tabac a la majoria de les terrasses analitzades, fins a un 85%. I encara més preocupant, en el 92% de les terrasses amb 3 o més paraments i coberta on està prohibit fumar, també s'hi ha detectat fum del tabac. Quan vas a una terrassa, diries que és habitual que hi vegis gent fumant? Sí, yo diría que sí. Sí, a les terrasses principalment veiem gent fumant. Sí. Sí. És habitual que notis olor o fum del tabac al teu voltant? Sí, en todo sitio, la verdad. Sí, es nota l'olor, sí. Sí, es nota molt l'olor. I més si has deixat de fumar. La percepció entre la població és clara. El 94% de les persones entrevistades declara estar exposada al fum del tabac quan és en una terrassa. A més, el 68% de les persones afirma estar exposada a aerosols de cigarretes electròniques a les terrasses. Si t'arriba el fum, com et fa sentir? Es una mica desagradable. Si estic dinant i m'arriba el fum de cigarreta, és horrible. Preferiría irme para otro lado, la A verdad. mí personalment no m'agrada. Davant d'aquesta situació, més de la meitat de les persones usuàries, concretament el 57%, es mostra a favor de prohibir fumar tabac i utilitzar cigarretes electròniques a les terrasses. Estaries d'acord amb la prohibició de fumar a les terrasses? Sí, Les terrasses sense fum tindria que ser una obligació. no estic a favor. Sí, perquè a mi m'ajudaria a no fumar. Aquestes dades posen de manifest l'impacte del fum del tabac i de les cigarretes electròniques sobre les persones que gaudeixen de les terrasses de Barcelona. Potser ja és hora d'afrontar el debat sobre la necessitat de protegir la seva salut, la salut de tothom.